tenim una entrevista amb Ferran Eixalà. Doncs així és. Cada setmana, cada dia que puguem, intentarem portar alguna figura pública de Lleida, de la comunitat catalana, i fer una entrevista gràcies a Òmnium, col·laborar una mica i pues, a poc a poc fer gran aquest ambient català en el món del gaming, conèixer a nova gent i que aquesta nova gent porti nova gent que conegui el món gaming en català, sobretot, que és la idea d'impulsar aquest idioma, Hop, i tu mateix, doncs, ara pues, entrem amb el Ferran, que el tenim ja per aquí en pantalla. Molt bones, Ferran. Benvingut al directe. És la teva primera vegada aquí a Twitch? No, tinc un perfil a Twitch. El que no hi he fet mai cap directe. No s'han presentat els directes de la meva dona i també he participat en coses de gent de creadors, televisió, no sé, de creadors, sí, que coneixeu i tal. Sí, i Pulgatejana i companyia i tota aquesta gent, Nico, sempre Nico. I he participat entrant per allà i fent l'imbècil una miqueta, però no hi he fet res allò estable, però conec Twitch. Perfecte. Bueno, has dit aquí, has parlat de la comunitat una miqueta, així que més o menys ja entenem que la segueixes. De tant en tant segueixes directes a Twitch o no? De tant en tant, molt de tant en tant. Ara vaig plegar, a l'estiu no he fet res de res, de mirar Twitch ni això. Abans de l'estiu m'hi vaig aficionar una miqueta a seguir els directes. Vaig aixecar mi sobretot pel tema musical, perquè hi havia gent, a part del gaming, hi havia gent que feia coses de música, com l'Auseta, el Jaume Piqué, que a més els conec personalment i em feia il·lusió. I a través d'això, doncs, he vist això, m'he adonat de mi mateix, de dir, hòstia, estic aquí, porto més de mitja hora veient com un tio juga a un joc que no havia vist en ma vida, i m'ha sorprès a mi això, saps? Estar mirant un tio jugant en un joc, i dic, però què és això? I bueno, és curiós, molt curiós. La veritat és que sí que és curiós, i bueno, Ferran, a veure, primer de tot, per la gent que no et conegui, explica'ns una mica què és el que fas tu, perquè jo sí que he xafardejat per Twitter, però l'altra gent segurament no m'haurà fet. A veure, qui és Ferran Eixalà? Ferran Eixalà és un noi de Lleida que va néixer al 79, amb el qual té 41 anys, que és pallasso, actor, té una companyia de comediants, va fundar una companyia de comediants, la qual ja no hi és, però sí un grup de música que es diu Pastorets Rock. I a part, doncs, soc guionista de televisió d'un programa que es diu El Foraster i animador de públic d'altres programes que alguns no existeixen, com Ahora Caigo, que ja no es fa, però la meva feina bàsicament és entretenir la gent i intentar que s'ho passin bé d'aquesta manera, doncs actuant i fent humor, sobretot vinculant-ho tot a través de l'humor i la música. Bueno, si la gent no et coneix, com a mínim, per les coses que has dit, Ahora Caigo, algú segur que haurà vist en algun moment l'Ahora Caigo o alguna cosa que hagis participat, i sobretot, si la gent ha anat de festa major per Lleida, Pastorets Rock, que ha sonat sempre, sí. T'haurem vist segur jo. Hòstia, és que aquest any fem 20 anys, tio, 20 anys fent actuacions damunt dels escenaris, i clar, això vulguis que no, encara que sigui per accident, t'ha de sonar d'alguna manera. Claro, exacte. Si ets de Lleida, almenys, eh? Aquí està. I què t'anava a dir? Hem parlat una mica dels videojocs. Tu què n'opines d'aquest món? O sigui, has comentat una mica quin tracte tens, però com el veus tu? Si t'agradaria potser provar-ho més? No sé, comenta'ns una mica la teva situació amb el gaming i com el veus. La meva situació amb el gaming és que jo, per exemple, no he tingut quasi mai en ma vida una consola, amb la qual cosa és algo curiós. Vaig tindre una que era la Master System 2, ¿vale? Estem parlant d'una consola de fa molt de temps que tenia un joc ja dintre de la mateixa consola que es deia Alex Kidd. Jo jugava amb aquell Alex Kidd, que era una versió xunga del Mario, m'assembla, ¿vale? Del Mario i tal. Però que, bueno, sí, a mi me mola bé. Llavors, a dia d'avui em vaig baixar un programa que es diu Steam, o alguna cosa així. Sí, perquè, sí, sí. Perquè, sense voler, amb això dels creadors he guanyat no sé quantes vegades uns codis per baixar-me jocs. M'he baixat els jocs i el meu ordenador és una merda perquè fa 10 anys que existeix i ja no suporta el pes de tot això. Amb la qual cosa encara no m'he pogut ficar a jugar i dir a la gent, mireu com jugo i aquestes coses. Però és interessant, trobo curiós, sobretot aquesta cosa que feu de vegades d'anar comentant la jugada en directe i que hi hagi gent a través del display o no sé com, del Discord o no sé com se'n diuen aquestes coses, que em va dient coses, hòstia, tira a la dreta, tira a l'esquerra, i hòstia, jo ho trobo molt curiós, trobo divertit, ho trobes dir. Alguns són molt avorrits, també t'ho diré, eh? Alguns és del rotllo, hòstia, tio, en sèrio, estàs aquí per no pegar-te un tiro, va, ho entenc. Però hi ha gent que, hòstia, és dur, és molt entretingut veure-ho.
I llavors, si algun dia arriba la inversió, te fas un... I llavors, si un millor ordinador arribarà al arriba Ferran la inversió, a Twitch o no? I llavors, si un millor ordinador arribarà al Ferran la inversió, a Twitch o... Hauries de tindre una regularitat. El perfil que fas tu pel que entenc entreteniment i tal encaixaves també per Twitch, així que triomfar podries. Això jo sí que ho crec, però ja, òbviament, que la comunitat catalana cada vegada s'està fent més gran. Això jo sí que ho crec, òbviament, que la comunitat catalana cada vegada s'està fent més gran. Això jo sí que ho crec, òbviament, que la comunitat catalana cada vegada s'està fent més gran. Ja estic una mica fart d'aquella gent que ho fa en castellà per a llegar a més gent. N'estic bastant fent dels ous, això. I ara mateix, sobretot després de la llei de l'audiovisual que ha passat ara fa dos dies, encara tinc els ous encara més inflats amb aquest tema. Sembla que està havent algun problema tècnic de so, però bueno, esperem que s'hagi solucionat, crec que ja està. Així, com que has estat, no sé, hem tingut gent de gran renom per aquí, però tenir-te a tu i que ens hem informat i t'hem vist a... Bueno, és que a mi em fa il·lusió, Pastor, ets rock, ets guionista del Foraster. Jo sóc més de Foraster. Conta'ns alguna... Sí, perquè a sobre se'ls van plagiar la 1 o no? No ens van plagiar, va ser la mateixa productora que va fer el producte a Televisió Espanyola. Ah. El problema és que van ser incapaços de trobar algú com el Quim Mascaró. Claro, claro. Sí, totalment. I pobles catalans, que també hi ha clar, molta perla. Però igual. Després farem preguntes del chat, si, bueno, aneu llançant preguntes, però el que t'anava a dir, alguna anècdota que diguis, buah, que t'hagi passat tant a tele com actuant, com algun concert, així que diguis, això me n'en recordaré sempre. Doncs, mira, una anècdota... Hòstia. Potser t'he matat, eh? Sí, clar, penso en les coses que he fet, d'alguna neta d'algun sector. Home, i recordo quan vaig ser animador de públic d'un programa que es deia El Gran Dictat, fa molts anys, a TV3. I, clar, la meva feina consisteix en animar la gent, sobretot en els programes en els moments que no s'estava bé en el programa, perquè la gent no s'avorreixi, no? En aquests moments de palons, que hi ha un canvi de prova, un canvi de decorat, alguna cosa així, jo estic allà perquè la gent li foti canya. I em vaig fixar que durant tot el programa hi havia una senyora que no aplaudia ni un sol moment i em vaig dir, hòstia, heu vingut de públic, per favor, l'únic que se us demana és que aplaudiu, saps? No esteu a casa, esteu aquí al plató, necessitem que els aplaudiments no sou vosaltres. I saps allò que en un moment surt i diu, senyora, sisplau, pot aplaudir com tots els altres? I no tenia braç, tio, no tenia braç. I va ser un tierra tragant, tio, no tenia braç. I llavors va ser com, bueno, doncs... En sèrio, no vaig saber com reaccionar, em vaig quedar allà a la merda absoluta. La senyora que li faltava un braç i vaig entendre que no aplaudís. Doncs no sé si ja anaves per aquí demanant-me una anècdota, però... No, l'hem trobat. Se'ns ha quedat. I mira, una altra anècdota, vaig començar a treballar al Foraster per culpa de Twitter. Això és bo, saps? Curiós. Doncs ja està, només volia fer-ho. Saps? Vull dir, el Quim va fer resseguir les coses que hi havia per Twitter, li van agradar i em van contractar de guionista i ja porto des de, bueno, saps? 5 temporades ja porto allà. Déu-n'hi-do. Sí, Twitter, que bueno, és el que hi ha. I ja per tancar, Ferran, sí. D'aquí James Blake 14, que està per aquí el xat, ens ha dit si ens podries explicar el punt de vista de Pastorer Rock respecte a la problemàtica amb l'Operdal del Roquer per la cançó Soc de l'Oest. Ah, no tenim cap de problemàtica. L'Operdal del Roquer és l'autor de la cançó Soc de l'Oest. Nosaltres li vam demanar permís per gravar-la i la vam gravar i jo crec que hem fet una de les grans feines de popularització d'aquesta cançó arreu de Catalunya. Hi ha molta gent que l'ha descobert gràcies als nostres concerts. Llavors hi ha tot el tema del registre, el desgai i tot això de les cançons,
que nosaltres sempre que fem un concert, teòricament quan se fa un concert s'hauria de passar el paper de tal, però nosaltres és que no ho fèiem. Llavors, clar, en un principi els drets haurien de ser per parlar, però són uns drets que no ha cobrat mai ningú perquè no ens han signat els papers. Hi ha molta gent que es pensa que el Soc de l'Oest és nostre. No és nostre! I a part del concert ho diem. Ara farem una cançó de Lo Parla el Roquer. I de fet, Lo Parla el Roquer ha pujat unes quantes vegades a cantar-la amb nosaltres. I és ahí el David Esterri, mos l'estimem, i ell entenc que mos estima amb un enorme amor incondicional. Cançó que haurem cantat borratxos tots, o la majoria de Lleida, de Ponent. Bueno, jo no sé si bebeu o no bebeu, jo no crec. Bueno, jo en el seu dia, jo ara ja no. Ja, me punxo la medalla. I... Reformer català. Sí, reformer. Però, Ferran, un plaer tenir-te per aquí. Igualment. I uns minuts amb tu, nosaltres, que anem fins al cul de partides i que ens ho passem d'allò més bé, clar, però la gent també vol competir i que, per, o sigui, si fos per nosaltres, estaríem més temps i t'invitaríem molt més sovint, però igualment, que aquí estàs sempre benvingudíssim i ha estat un plaer compartir aquests minuts amb tu. Només tinc una pregunta ara jo per vosaltres. I si tant, algun dia tinc una màquina pepino, quin joc, amb quin joc he de començar? Això depèn del que t'agrada i què t'agrada. Ah, què t'agrada a tu? Que, com... Bueno, no sé què m'agrada. És no que de joc n'hi ha de tot. Tiros, no. Futbol, estratègia... No, que... futbol no. Esports... Esports, clar. No sé. O jocs de... Aventures gràfiques. Aventures gràfiques de tu sol de, o jugar amb més gent. Hòstia, es pot jugar amb més gent, en sèrio? Uau. Un Bioshock o alguna cosa així. Un sí. Bioshock, Phasmophobia, coses així de típica història que va sol, descobrint, que està tot sí. Molt... Pues sí, un Bioshock... Bueno, Bioshock l'altre bueno. Dia vaig veure un tio fent, jugant a The Witcher, m'ha semblat que es diu Witcher. També, sí, aquest està guai. També està guai. El rotllo aquest em va molar, i si no hi ha zombies, millor que els zombies. I ja... Dark Souls, així més o menys, el Sekiro, que també se diu, és així d'aventura, tu sol, et vas pegant... Estic apuntant, tio. Mira, estàs al chat del Twitch, que la gent te l'apunti, a veure si fan aquest favor. Sekiro... I la gent ja te'ls està posant, així que, bueno, a veure si en un futur te veiem jugant i fent directe al Twitch, que seria la bomba, ja, lo sí, més gros. Si algun dia ho fa, jo us ho faré saber. Ei, molt bona feina la que esteu fent, una abraçada gegant. Igualment. Moltes gràcies a tu, Ferran, per haver vingut. Adéu.